En la filosofia hi ha diverses formes de raó. Hi ha una raó crítica, una raó hermenèutica, una raó instrumental. En ciències també hi ha diversos tipus de raó i podríem pensar, per exemple, en la racionalitat matemàtica, la racionalitat física i la racionalitat biològica, a més d'altres racionalitats com podrien ser la tecnològica, l'econòmica i la política. Passar de la racionalitat física o físico-química a la racionalitat biològica no és obvi. La física i la físico-química poden explicar molts aspectes de la realitat biològica observada, però en canvi no poden dir perquè hi ha aquelles espècies, aquella realitat concreta i no unes espècies diferents que podrien haver existit igualment. Per això cal passar a una lògica diferent, la lògica darwiniana, per exemple, que té entre els seus elements l'atzar i la història. És a dir, de totes les possibilitats concebibles físico-químicament, només algunes són realitzades i en aquesta realització intervé de forma molt poderosa el temps, la història, que limiten la realitat possible.